ens corresponen, tant de l'Estat, de la Generalitat o de la Diputació, perquè vostès saben que per llei ens corresponen tant dels plans RENS com el Plan Confiança. S'ha fet una aportació per part de les institucions públiques a cada poble en arreglo els habitatges que té. Per tant, no ha sigut una cosa graciosa per part de ningú, sinó una cosa que s'ha marcat per llei i ens correspon a cada una de les poblacions. O sigui, quasi ningú ens dona res, però la veritat és que, si vol que li digui una cosa, no eixes i hi ha altres subvencions que no parem de demanar, i que la veritat hasta ara està eixint molt bé. Perquè subvencions que demanem a Europa, presentem uns bons projectes i són subvencionables i ens els donen. Europa li les donen en Madrid, no en Europa. No, vostè sap que això no és de veres. Vostè sap que això no és de veres. Que no és de veres, això. Si vostè sap que això es reuneixen, i si vol que li digui més clar, li ho dic més clar. Ja no sap ni on es firma? Sí, vostè sap... Vostè va a Madrid a replegar-les? Mire, vostè sap que al final això no és així. Això no és així. Si en Europa no te ho aproven, no te ho aprova ningú. Jo l'he vist a vostè en Madrid al costat d'una ministra firmant un conveni. Reclamant-li el que li corresponia per llei a este Ajuntament. I no és que hi ha un ministeri, i li reclamaré a qui siga el que per llei li corresponga a este Ajuntament. Totalment. Perquè l'1% cultural li corresponia a este Ajuntament per llei. Per quina llei? Per llei. Perquè l'1% d'obres que passen per el terme, això és aixina. Ja li portaré jo la llei? No, porta vostè el que vostè vulgui, senyor Mayor. No és precís que passi una obra per un poble per això. El que li correspon... Que vostè no s'entera. Jo crec que el que no s'entera és vostè. No és vostè. Vostè deia a mi que per a que es faig una... Senyor Mayor, anem a veure, faci una pregunta i contestarem, perquè és que si no, al final, això... Jo li he fet la pregunta i vostè està parlant d'Europa i del Ministeri. Així, en aquest moment li dic que les subvencions que nosaltres recibim són de la Unió Europea. Molt bé, jo li porto... Vostè porta el que vulgui. Del govern. Vostè porta... Bé, però no passa res. Jo no estic content de que vinguen aquests diners, s'envia al govern Zapatero, pressupost. Però si està content, no faci tanta demagogia, home. Jo no vaig a dir que no vinguen inversions, com feia vostè quan era alcalde. Si està content, no fica tanta demagogia. I si torna a parlar de la Vega, què vol que li diga? Que 4 voltes la delegació de govern ha intentat parar-ho. 4 voltes ha intentat parar-ho i que 3 voltes li ho han guanyat en els tribunals i a la 4 s'han retirat del juí. Vol que li ho digui així de clar? Doncs ja que s'entere d'una volta al poble. El govern de José Luis Rodríguez Zapatero ha intentat 4 voltes parar la Vega i 3 voltes li ho han guanyat en els tribunals i l'última s'ha retirat dels pleits. Doncs ara ja ho sap. I el poble també. I el poble també. El bec enfadat, senyor Sánchez. No, és que és per enfadar-se quan així en este Ajuntament treballem per fer les coses bé de la prosperitat de la nostra població i n'hi ha un govern que vol parar-ho per totes. I això és el que he intentat fer amb nosaltres. I hem tingut que demostrar-li de les 40.000 maneres que hem tingut que demostrar-li i dir-li al final que vostès han intentat parar-ho i aquest Ajuntament, en els seus arguments i dir la llei, és ha guanyat. És ha guanyat. Passem a la pregunta i retornem a les preguntes, per favor. A banda de que li demana a vostè que es tranquil·litzi, que li agradarà... Sí, jo estic tranquil. Si vostè es fica nerviós quan li diu les veritats. No, la veritat que jo nerviós no estic. Té que estar algú nerviós i algun metge a la sala. Molt bé. Passem a la següent. Dir-li que el PSOE no ha intentat paralitzar res. Això és... El PSOE de Madrid, el delegat de govern, el senyor delegat de govern que està en València, el delegat de govern del Partit Socialista del govern d'Espanya. Mire, però, què és el que li dic? Si tinc la paraula, m'agradaria... Sí, doncs si té la paraula, ajustes a la pregunta. I vostè ajustes a la resposta. Per això li dic. Però no diga ninguna mentira, per favor. No, jo li tinc que contestar per al·lusions. Però no diga mentires. No, mentires jo no en dic. No vaig a dir-li a vostè què les diu, perquè pense que és una falta d'educació, però que jo mentires no en dic ninguna. Jo penso que tot el que dic està ben fonamentat. El que vol és confundir a la gent. Ja ho va contestar... El que vol és confundir a la gent i no. I per aquest camí no es va. Senyor Mayor, per aquest camí no es va, volent confundir i enganyar a la gent. No es va. La gent sap què és el que està passant. La gent sap massa el que vol. Sap que hi ha un govern que dona subvencions i un altre com el seu, el de Camps, que encara estan esperant que vinga a fer la piscina. L'única realitat que n'hi ha és que tots són lleis, però el castell està restaurant-se, la Llavona
patronal va fer-se, s'ha fet el mercat, s'ha fet de cada 25 d'abril, són diners que han vingut de Madrid i el que té que vindre de València, ahí està, en Gurt són diners que a este poble no li capia ningú dubte, no li capia ningú dubte, senyor Mayor. Són diners, senyor Mayor, per favor. Si tinc la paraula m'agradaria tindre-lo. Senyor president, una qüestió d'ordre, jo crec que... Jo ficaré l'ordre. Senyor Mayor, senyor Mayor, senyor Mayor, són regs i preguntes. Senyor Mayor, regs i preguntes. Jo en això estic d'acord, però sàpia que a aquest Ajuntament domina una cosa, que han vingut els diners que li corresponen per llei, ni més ni menys. Correcte. Vale. Seguim en la següent pregunta, per favor. Sí, la pregunta 3, que no s'ha contestat, com és evident, perquè així no tenem vistos de contestar, si va produir una merma en les gratificacions que es paguen del projecte Cullera Impuls, si van a pagar menys o van a continuar pagant el dineral que ascendeix a 40 milions de pessetes. Senyora Tormos. Sí, senyor president, pues ja li ho contestaré per escrit, perquè això serà en arreglar la llei. Molt bé. Aquesta era la resposta, però sí hem tingut que parlar de més coses. La pregunta número 4 fa referència a lo mateix. Sí que s'ha produït, a dir que s'han fet efectius tots els pagaments de les gratificacions. Hem passat un període estival, ens agradaria saber si durant aquest període estival o si s'ha produït alguna baixa d'algun dels beneficiaris, si també s'ha fet efectiu el pagament de les gratificacions. No. No s'ha pagat les gratificacions. Val. La següent pregunta, la número 5, fa referència, ens hem enterat per la premsa, no tenim encara una resposta oficial per part d'aquest Ajuntament, que s'ha decidit acabar, després de 17 anys, amb l'oferta esportiva a les escoles. I a saber quin ha sigut el motiu. És la pregunta número 5. Ja li contestaré per escrit. Dir que hem presentat esta matí per registre d'entrada una sol·licitud, no només per a saber la pregunta política li l'han fet així ara, però sí que per a que ens puguem facilitar un informe tècnic qualificat que avale la decisió que vostè ha pres. Això li ho hem presentat per escrit, que són dues preguntes diferents, per a que no es pense que el per escrit és un informe tècnic i la pregunta que li he fet a vostè ara és una explicació més política. Era per a que no se confundiren les dues preguntes. Mira, com ja he dit, és que això li contestaré jo ara. Com ja he dit i s'ha publicat, jo puc contestar a la pregunta. Senyor... A mi m'ha contestat vostè abans per escrit i ara l'ha contestat verbalment? No. És que com he dit ja he dit, perquè ja s'ha publicat. Primer s'ha publicat i segon s'ha comunicat. S'ha comunicat. Com ja s'ha comunicat, ho tornem a repetir i així no ho sap més gent. Mira, ja s'ha comunicat que la regidoria d'esports, en aquest cas, vol potenciar les escoles deportives i vol potenciar el que són els clubs deportius. I per tant, com avui estan donant una oferta deportiva molt àmplia en la localitat, doncs anem a centrar-nos en el que significa les escoles deportives i les activitats dels clubs deportius i les competicions deportives. Per tant, això, com ja s'ha publicat, si n'hi ha altres coses que dins dels col·legis es volen fer, doncs estan les associacions de pares, que allí ells poden reorganitzar-se i organitzar-se com creguen oportuns. Aquesta és la contestació. Els pares que ho paguen. Aquesta és la contestació. I els pares que vulguin saben que poden vindre allí a la delegació de deports, es presentaran als clubs i a més està comunicat quins són els clubs, qui són les persones que es poden atendre a cada club, qui són les escoles deportives, qui pot atendre cada escola deportiva i allí practicar el deport que vulguin. Està ja tot comunicat, per això li conteste, perquè ja està comunicat, no és una cosa que té que ser. Jo sí que li pregunte si el club de multiesport, si existeix, sí que ens agradaria que el fundara, perquè una de les activitats que més fan els xiquets és el multiesport. Si es crea un club o es crea una escola, doncs igual que les demés escoles s'apoyaran. De multiesport. Bueno, però sí, que és que si es presenten, si és que a més volem que n'hi hagi iniciatives per part dels deportistes, per part de les associacions, que hi hagi, si això és el que volem més, i a més és que estem apoyant-les a totes. Estem apoyant-les a totes. En referència a la pregunta anterior, hi havia una partida pressupostària que era destinada a aquest concepte i si saben ja què pensen fer amb els diners d'aquesta partida. Sí, mira, com ja és una cosa molt clara i ho havíem parlat ja la consellera i jo, els seus usuaris
quan això és normal, i a voltes moltíssima gent de Cullera ens dia, bueno, si és que nosaltres ens desplacem a altres puestos i ens fan pagar, per què si no paguem? Sí, bueno, pues una volta administrativament ja s'ha solucionat i com i de quina manera, pues es paga això, €1 i val per pujar i per baixar. Per tant, això està regulat. Bueno, pues ja s'han acabat les preguntes. Si no n'hi ha ninguna pregunta, queda finalitzat el pleno.